Bona entrada d'any a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Samfaina Visual. En aquesta ocasió he vingut per remuntar el vol després de la meva absència en el vídeo passat. Com sabeu tots, el meu nom és Alba i al meu costat, més ben acompanyat que mai, està en Cesc. Bon any. En el primer vídeo de l'any recuperem les recomanacions. Aquest cop us oferim 6 propostes que creiem que us poden agradar pel que fa a animes d'aquesta temporada d'hivern. Agafeu una tassa de cafè ben calentona Una batamanta i abrigueu-vos molt bé que comencem! Makoto Shinkai, director de Your Name, torna a la càrrega amb el seu nou film, El temps amb tu. La història comença amb un jove, Hodoka Morishima, que decideix escapar-se de casa sense avisar per començar una nova vida a Tòquio, però amb tan mala sort que agafa el pitjor temporal possible. Ruixats diaris que fan que buscar feina sigui un veritable infern. Però un cop de sort el somriurà, aconseguint feina de redactor d'articles sobre fets paranormals a canvi d'un lloc on dormir i menjar. Serà a partir d'aquí on entrarà en joc Hina Amano, la nostra segona protagonista, qui té la sorprenent capacitat de controlar la pluja i de fer sortir el sol. Els seus camins s'entrellaçaran i plegats canviaran sense voler-ho el destí de tot Japó. Després de l'èxit de Your Name, El temps amb tu ens ha deixat amb un gust agredolç. Tot i tenir una animació increïble i una banda sonora que t'atrapa a cada cançó que escoltes, en termes generals resulta molt menys emotiva que la seva predecessora, i amb uns personatges més insults. El temps amb tu repeteix la mateixa fórmula que tants bons resultats va donar Your Name, però sense provocar el mateix efecte. Un gerro d'aigua freda pels que esperàvem una mica més d'aquesta pel·lícula. Tot i això, el missatge que transmet farà oblidar aquests aspectes menys positius. No deixis mai de lluitar per als teus somnis. La segona recomanació és una sèrie amb un aspecte inofensiu que en realitat amaga un argument cruel i macabre. Endarrerida per motius del Covid, per fi veu la llum la segona temporada de Promised Neverland. Després dels fets ocorreguts en la primera temporada, Emma i Ray han de liderar el grup de nens que es va escapar de l'orfenat per tal de sobreviure en un món ple de perills. En aquest territori desconegut, fer un pas en fals pot significar la mort d'alguns dels seus companys. Fins ara, la intel·ligència, l'enginy i el raonament han estat les armes més eficaces per superar qualsevol dels entrebancs amb els que s'han vist immersos. Però l'escenari ha canviat i les amenaces arribaran per totes bandes. Ara som més vulnerables que mai. En aquesta temporada, els nostres joves protagonistes es toparan amb 2 éssers misteriosos que els ajudaran i amb qui hauran de confiar per aprendre a adaptar-se en aquest món sense esperança. Quin preu hauran de pagar Emma i Ray per aconseguir la tan desitjada llibertat? A continuació, un anime que ja amb la primera temporada va impactar molts i quan crèiem que no podíem odiar més a un protagonista, va i porten la continuació d'un suïcida compulsiu, Re:Zero Starting Life in Another World, part 2 de la segona temporada. Els errors del passat es repeteixen i quan creiem que ja tot estava solventat, apareixen més problemes i el protagonista, Subaru Natsuki, haurà de continuar fent servir l'habilitat de reviure per poder tornar al punt de partida i així intentar salvar aquelles persones que va jurar protegir a qualsevol preu i que ara tornen a estar en perill. Nous misteris provocaran que Subaru perdi el cap veient-se obligat a confiar en els que ell creu que són els seus amics. La situació empitjorarà molt més quan resulta que aquell lloc anomenat Santuari, que a la primera temporada semblava segur, és en realitat una presó del que un cop hi entres només hi ha una forma de sortir-hi, superant 3 proves de les quals no tothom té el coratge per afrontar-les.
En aquesta segona temporada, part 2, coneixerem el passat dels protagonistes, Emilia i Subaru, i descobrirem més a fons la maledicció de la bruixa de l'avarícia, Ekidona. Com seria un anime d'Érase una vez el cuerpo humano? Doncs nosaltres tenim la resposta i és la recomanació número 4. El seu nom és Cells at Work. Sèrie en el que s'explica el funcionament del cos humà combinat amb una animació original i la mar d'educativa. A través de les aventures i desventures d'un glòbul vermell una mica despistada i sapastre, que ha de transportar els seus nutrients, coneixerem un munt de personatges com els despietats glòbuls blancs, les bufones plaquetes o els malvats paràsits. I coneixerem quina funció desplega cadascun d'ells. La segona temporada tot just comença ara a estrenar-se al Japó, però si no la coneixeu i us agradaria veure què tal és la primera temporada, la teniu íntegrament a Filmin, en versió original, però malauradament sense subtítols en català encara. Sèrie no apta per hipocondríacs. La sèrie que ve a continuació és un anime amb episodis molt curts on si mai heu tingut o teniu un familiar pelut us farà moltíssima gràcia perquè us hi veureu emmirallats. Presentem With a Dog and a Cat Every Day is Fun. La persona encarregada de fer realitat aquest anime és la mateixa protagonista d'aquestes historietes, Hidekichi Matsumoto. La bona acollida del manga, que va començar a crear el 2020 amb un dibuix senzill, natural i amb poc detall, va fer que un estudi d'animació decidís treure'l en versió animada. 24 episodis de minut i mig cadascun, on veurem la difícil convivència d'aquesta família tan peculiar, formada per la pròpia autora, un gosset la mar de bufó i cul inquiet i un gat molt entremaliat amb un caràcter sàdic, egoista i una veu que bé podria ser el del dolent d'una pel·lícula. Uns veritables àngels i dimonis d'estar per casa. I la última recomanació és sens dubte la més esperada per tothom. Meravellats i sorpresos per aquesta sèrie violenta i sense escrúpols, arriba l'hora de la veritat. Arriba l'hora d'Attack on Titan, temporada final. La sèrie d'animació japonesa amb més ressò internacional arriba per posar punt i final a les aventures d'Eren i companyia. Després de descobrir què s'amagava dins del soterrani i malbaratar els plans del tità animal, Levi i el cos d'exploració hauran de pagar el preu de conèixer la veritat sobre el seu passat. Des dels ulls dels enemics coneixerem més a fons les seves intencions, els seus desitjos i el que és més important, les seves pors. En un interessant i intencionat canvi de perspectiva descobrirem quins són els sentiments de Reiner i el perquè dels seus actes en el passat. L'estudi d'animació MAPPA, encarregat de la sèrie Jujutsu Kaisen, de la qual ja vam parlar en un vídeo anterior, agafa el relleu de WIT Studio per animar amb un estil menys tradicional però més arriscat les batalles i els combats que ens depararan en aquesta última i esperem que emocionant temporada. Basat en l'obra original de Hajime Isayama, descobrirem si l'anime seguirà les mateixes passes que el manga o, per al contrari, continuarà el seu propi rumb. Sigui com sigui, totes les peces ja són sobre la taula. Només que un dels dos bàndols mogui fitxa, tot es precipitarà provocant una guerra sense precedents. El futur de la humanitat està en mans d'una sola persona. Nosaltres ho deixem aquí per avui, però us prometem que tornarem amb més i millor. Esperem que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal i compartiu amb nosaltres les vostres opinions. Fins la propera!